Alrededor de 1.100 dones han mort a mans d'un home des del 2003. Durant molts de segles, les dones han estat silenciades a l'àmbit de la literatura. En tot el món, una de cada 10 dones menors de 20 anys ha estat obligada a mantenir relacions sexuals. A causa del patiment d'aquestes dones, ara tenim el 8M que ens ajuda a reivindicar la nostra figura. La dona ha estat els orígens. La dona ens ha creat a nosaltres, ja que fora la combinació d'home i dona no hagués hagut existència de l'ésser humà. I la dona també ha portat molt de coneixements a molt de camps dins la història, dins la filosofia, dins la música. Gràcies a les dones tenim utensilis que utilitzem cada dia, com per exemple el wifi, el GPS o la cafetera.